molt graciós perquè som adolescents però dominem moltíssim sobre un tema perquè ens l'hem preparat moltíssim. I els sorprenen, perquè són persones capaços de raonar tant com un adult. És una experiència totalment recomanable. Sí. De les poques coses que recorden els alumnes d'haver estat ací, d'haver participat, d'haver conegut altres companys, altres centres, de tot el domini lingüístic català. Els alumnes ja de l'any passat jo crec que només se'n recorden de mi per la lliga de debat. Una sensació molt grata d'haver d'estar davant de persones que si saben gestionar el seu discurs, en definitiva van a saber gestionar millor la seva vida. Això és el que m'emporta.